Bé, veiem que l'Estat no s'atura de cap de les maneres. Avui vinc de veure la gent de l'acampada de la plaça Universitat, ara hi tornaré, aviam si puc donar un cop davant alguna cosa. I crec que tots hem de prendre consciència de que això és una lluita que s'ha de seguir fent, no podem abandonar. No podem abandonar perquè ja no es tracta només de la independència, sinó dels drets. L'estat espanyol, una vegada més, vulnera drets. A part amb aquesta típica supèrbia i arrogància que tenen aquests poders, aquesta justícia, aquesta fiscalia neofranquistes, perquè no es va fer mai un net. No passa res quan el president d'Espanya parla de que la fiscalia ja ho arreglarà perquè la controlen. És la versió socialista d'esta la fiscalia telefina del Partit Popular. Tampoc no passa res quan un jutge doncs els és igual i envien cartes d'euroordres, ordres en castellà, perquè clar, això de con el español se va por todo el mundo, ho tenen molt assumit. És aquesta típica arrogància que té aquesta gent. No només això, també en el seu moment, la senyora Calvo amenaçant a Bèlgica si no tornaven o entregaven en Puigdemont, o l'altre dia, què pretenia Pedro Sánchez? Segrestar-lo. De fet, ens ho esperem tot d'aquests socialistes que tenen tancada gent a la presó sense cap prova, acusats de terrorisme, per tenir precursors que mai es van trobar, d'explosius, etc. Ja l'última que ha estat el fet del cop d'estat que han fet a les xarxes. Quan vulguin podran tallar internet, podran tancar pàgines web. Aquesta és la realitat de l'estat espanyol. Un estat que s'equipara a la Xina, o a Corea del Nord, o a Turquia amb aquest tipus de lleis. Països als quals posen Espanya com a exemple del que és una repressió policial violenta. Queda molt per fer, i no només és una lluita per la independència, és una lluita per tots els drets. I veiem que els espanyols no estan disposats a defensar-los. Per tant, cada dia més clar que no tenim res a veure amb aquesta gent, no hi ha marxa enrere, hem de ser independents per tenir un país just i amb drets que ens reconegui. I no en un país postfranquista que no ha fet mai net i que pretén acabar amb nosaltres sí o sí. Perquè aquesta és la realitat de l'estat espanyol. Seguim, us encoratjo a sortir al carrer. Les lluites aquestes que estem fent al carrer, no violentes, que el món vegi realment qui és la cara de la violència, que són ells, qui utilitza la policia per inventar atestats i crear nous presos polítics i tancar joves a la presó, perquè arreu del món no parlen de violència. Arreu del món veuen que n'estem farts i que portem anys de manifestacions cíviques i pacífiques i que no han servit de res. Per tant, deixem de comprar el discurs de que cremar un contenidor és violència. Perquè l'única violència que he vist és la violència policial, és la violència d'aquesta gent que buida ulls amb pilotes de goma, aquesta gent que fa perdre testicles, aquesta gent que colpeja el cap, que no segueix cap protocol policial. L'única violència és el que aplaudeixen la gent de Vox, socialistes, PP, Ciudadanos, que per ells tot s'hi val i ells tot continuaran. Seguim, el camí és el que és, però l'alternativa és fer un pas enrere, i fer un pas enrere vol dir que ens esclafin i vol dir morir com a poble i vendre la nostra dignitat. Visca la República de Catalunya i Aran.